banjo man a war. Sam's gone away aboard a man of war. I wish I was the banjo man a war. Sam's gone away. Xapins, xapines, xapinencs, com ho deies també? Xapinessos, Xapinautes. Xapinoides. Molt benvinguts a la Xapa Lúdica 2.0. La nostra ludomacia que aquests dies va molt enfeinada. No perquè haguem de fer la barema, ni arrencar les tomaqueres, ni munyir les vaques, ni estar pel coll de gallines, sinó perquè... Que tu també, eh? No, que també, sí. Però estem fent els preparatius de la nostra, diguem-ne, festa major, la Diada Nacional de la República Lúdico-Creativa del Moianès. Estem parlant, esclar, del Calders Juga 2023, música èpica de fondo. Bravo, bravo! I per parlar d'aquesta data tan assenyalada, aquesta fita, comptem, com sempre, amb el personal que habita la nostra masia republicana. El control tècnic, les fadrines més eixerides de la república, la Meli i la Mont! Bravo! A aquest cantó patriarcal del vidre trobem el president de la república i segurament l'home que més pringa de Caldaus, excel·lència Joan Gallego! Gràcies per existir, senyor president. El Quentin Tarantino de la república, el Hitchcock del Moianès i Kubrick de la masia, el gran David Tugués. Hola, què tal? Bueno, hola. Ué, piu. Alegría moderada. Sí, no se ha escuchado. No. Confeti no ha corrido por aquí. Qui us parla imbuït de falsa modèstia, Eduard Altarriba. Vinga, bravo! Bien! La veu avallotada, bla, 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 bla. Vinga, bla, nois, bla. amunt, que fa pujada. Som-hi. I wish I was the banjo man a war. Sam's gone away aboard a man of war. I wish I was the banjo man a war. Sam's gone away aboard a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work. Va. Avui, abans de començar a parlar del que parlarem, ara ha sortit el tema, vull ficar una falca aquí, una cosa que dius, perquè volem parlar d'una medalla d'or que vam aconseguir. Vam enviar els nostres representants. Expliqueu vosaltres, que sou els protagonistes d'aquesta història de superació. Molt bé, doncs no recordo quin dia vam agafar la Ludoneta i vam baixar, érem 7 ànimes, no totes a la Ludoneta, però sí que ens hi vam trobar 7, i vam representar el Caldaus. Caldaus o Calders? Sí, Caldaus. A Caldaus, bueno, Calders, hi havia alguns habitants de Calders, a les Olimpiades Lúdiques 2023. Sí. I hem d'aplaudir amb les orelles, amb les mans, els peus i amb el que tinguem a mà, perquè va ser una jornada molt, molt guapa. Bueno, primer, felicitar Matent, Amatent, que però eren guai. les 6enes Olimpiades que muntaven, aquest event que cada any, jo veig que, bueno, nosaltres és el segon any que hi anem i cada any hi ha més gent. Vull dir, jo aquest any, no sé, de números no sé, però... Jo vaig escoltar en que no sé si deien 170 i alguna persones, 100 i moltes. Moltíssima penya, molt contenta, amb un esperit lúdic a tope i amb moltes ganes de jugar. I el més important és que estrenàveu samarreta oficial. Bueno, aquest any anàvem per tot lo alto. Bueno, l'oficial és d'aquella, la taronja. Bueno, la taronja és la de Ventos. Aquesta és la d'anar en moto. Sí, la d'anar en moto, Tenim una Altarriba a la nostra samarreta, això és espectacular. La de noche i la de dia. La d'anar a les escoles a explicar el Pelusas i la de la noche... Ahí està, Chanel número 5 samarreta. Quantes medalles vau guanyar? Perquè l'any passat va fer un paper una mica més discret. Bueno, això és que una mica... L'any passat, què passa? Que vam fer una crida... Què passó? Vam fer una crida, ¿vale? Una crida, com sempre, a tota la comunitat, meravellosa comunitat de socis i simpatitzants del Caldaus. El soci no se'l pot enganyar. I vam tenir el gran èxit de que vam anar el David i jo. I no, també va anar la Tati i la Laia, que es van incorporar a medias tintes. Amb la Gaia vam anar, va ser molt divertit. Sí, amb un bebè, etc. Què passa? Que no vam tenir temps ni de practicar els jocs, ni una mica sí, però bueno. Però és igual, diguéssim el passat és el que no passat. fuimos de vacío. I aquest any, escolta'm, la samarreta nova l'havíem d'aprofitar I a més d'alguna vau manera. estar entrenant, no? Sí. A bastament. Sí, tio. Vaig recuperar la BGA,
la Board Game Arena, perquè, que era aquella cosa que jugàvem a la pandèmia quan no podíem quedar. Vale? I bé, vaig tenir la sorpresa de tornar a entrar amb la compta de Caldaus i he vist que allò ha crescut bastant, i em sembla que hi ha 700 i pico de jocs. A Essen vaig veure que no sé quin joc era, un juegaken d'aquests que tenim a la cua, que el trauran... Ara no me'n recordo i la cara. Sí, bueno, hi ha molts. Sí. Total, que vaig veure que bastants jocs dels que hi havia a les Olimpiades es podien jugar per allà, per tant vam aprofitar dies que no eren de Caldaus i vam estar provant el Res Arcana, vam estar provant... Quins jocs es va jugar? Vale, es jugaven 8 jocs. Vale? Era el Res Arcana, Castillos de Borgonya, el Glow, el Fife, el Pelusas, el Tumbling Dice, el Deep Sea Adventure i l'Unmatched. I vam participar als 8 jocs, o sigui, això ja és una fita. O sigui, teníem jugadors a cada joc. Inclús alguna persona es va quedar sense jugar. Inclús. Però bueno... I dels 8 jocs vam passar a 4 finals. És a dir, vam passar les eliminatòries, vam arribar a 4 finals. I de les 4 finals doncs, vam aconseguir 3 medalles. Vam aconseguir 2 de bronze, el Glow i el Deep Sea Adventure, i vam guanyar la primera medalla d'or de la història de Caldaus. Amb el joc? Al FIFA també vam passar, vam arribar, ja ho has dit, vale, perfecte. Vam arribar a la final, sí. Amb el Pelusas, efectivament. Això perd molta èpica. Medalla d'or en Pelusas. Medalla d'or en Pelusas, jo ho he dit a diversos grups, me han troleado, bueno, es lo que hay. Ni cas, estimem igual, Joan. Felicitats per la part que us toca i escolta, molt content, ens van regalar un Héroes de Teherizon, un joc del Richard Garfield. Oye, hòstia, menys mal, perquè no tenia jocs ja quasi bé. Sí, la veritat és que està molt bé a casa. Quants jocs té el Richard Garfield? Hòstia. Que tinguis a casa teva. Quants jocs tinc del Richard Garfield? No, en general, quants deu tenir ells? Deu fotre 2 cada setmana, no? Menys que l'Inicia, Bueno, el del Nícia ja és un cada dia. Sí, aquest home... També és veritat que podria estar a casa seva vivint del màgic i riéndose de tot el mundo, però no, continua traient jocs familiars i bastant correctes la majoria. Aquest Héroes de Teherizon, bueno, diguéssim que aquí... Aquests dies s'està celebrant la Fira d'Essen, que s'està consolidant ja com, diguem-ne, la prèvia al Calder Juga. Exacte. Val? Exacte. Cada vegada més gent va a Essen per preparar-se per vindre al Calder Juga després, perquè avui de què parlarem avui? Com va dir Kaisabi, hoy he venido a hablar de mi libro. De Essen no. No, de... Una miqueta. Perquè el Garcero el primer que m'ha dit és fareu la llista de Essen i li he dit Són los teloneros. Perdona. Sí, exacte. De totes maneres m'has dit que teniu igual un enviat a Essen, no? Sí. Ja... Tenim uns quants enviats. Podríem trucar. Sí. No ara, però... Sí, a veure què pilla. Tenim el Domènec, bueno, el Ferran i companyia que estan per allà donant voltes. Sí, però el Ferran és un enviador que no és un enviador. No és un enviador. Que ell va a firmar su libro. Vinga, diguéssim que sí. Rollo més infiltrado. Qui tenim espiant allà? El Domènec. Per veure si ho fan bé. El Domènec seria la persona més propera que tenim, però clar... Estem dient que és una fira en declive degut a l'aparició, diguéssim, a la incursió del Calder Juga. Li estem fent sombra, les coses com siguin. Vull dir, parlem perquè... El pol lúdic d'Europa s'està desplaçant. D'Alemanya està baixant cap a Calders. Exacte. Bàsicament. Mentre no vinguin les tanques no hi ha problema. El centre de gravetat... Bueno, clar, és que quan es fiquen a invadir Polònia, igual també... Van molt forts. Cuidadito. Bueno, va, David. A més, veus la gent que va allà i ha de menjar una pizza d'espaguetis. Però no tenia mala pinta. Tu has vist la foto? Pizza d'espaguetis? Sí, a nosaltres que ens agrada experimentar coses, no porta pinya, porta pasta. Però això són bàrbars. No, és la mítica pizza d'espaguetis d'Essen, no sé, algun dia... Quan anem a Essen, perquè sí, un dia anirem, i és veritat, també li matallarà, perquè no tinc que tocar el cable aquest. I segur que val 12 euros
pedazo pizza aquest de... Bueno, doncs, No ho sé, però en la foto estava maca. Però bueno, escolta'm. David, a què xaparem avui? Bueno, va, anem molt ràpids. Del nostre xiringo. Avui Quin xiringo? avui xaparem de... avui farem una petita aportació abans de xapar del Calder Jugues, sinó que us explicarem que la nostra fantàstica casa, la xapa lúdica, multiplica per 1.5, no? Per 1.5 la seva durada. Estarem una hora i mitja. No pots dir que és mitja hora més llarg. No, perquè ho faríem fàcil. Tenim, Ràdio Mollà ens ha deixat una hora i mitja de programa que la farcirem de coses molt molones, si ens aguanteu, i això mola molt, perquè sempre anàvem superapurats. Era caòtic, que continuava sent caòtics, però durant una hora i mitja. Quant hi va que continua sent un final caòtic? Doncs mira el que està passant, per tant serà així de caòtic. Una altra novetat és que molt possiblement li fem el salt del Twitch i ens anem a YouTube. Farem YouTubes directe. Tenim la sensació de que és molt possible que tinguem més audiència a YouTube i, bueno, anem a provar-ho. Per què? Pues per competir amb Essen, evidentment. Jo no he vist ningú. No. Essen competeix amb nosaltres. Essen competeix. Perdona. Pues perquè ens vegin com ens deixem competir. Ho he dit bé? Sí. Vinga, perfecte. I no hi ha gaire més sorpreses en temes de continguts, doncs perquè encara no ho hem pensat. Sí que... Bàsicament. Però és molt possible que algun dia surti una sorpresa, continuarem amb entrevistes. És molt possible que, fent-li cas al president, farem entrevistes amb vídeo, no només trucades, perquè molt i més la cosa. Videotrucada? Sí, videotrucades. Uau, que moderns, dius. Sí, bueno, tenim aquestes dues aquí dintre que ens han dit que es podrà fer i que si tot va bé ho faran. Aquestes dues, patriarca? I les matriarques absolutes, i ens encanta que estiguem en rotllo matriusques. La Meli, no sé, avui farà un experimento de tirar un vídeo, no ho sé, ja veurem què és el que passa, sorpresa, i aquestes són les notícies de la nostra xapa. Més enllà d'això, podem començar a parlar de... També hi havia un canvi en l'horari d'emissió. Ah, sí? Ja sé que no tothom escolta això directament per les zones hertzianes. No, però és molt important, perquè com ha dit en algun momentet algú, hòstia, acabaran farts de nosaltres. Resulta que, si recordeu, emetíem abans només els diumenges i una hora vermutera, i ara emetrem els dissabtes a les 12, ens oblidem dels diumenges, ens anem els dimarts a les 2, Hòstia, vale? És un horari full a tope, dimarts a les 2. i els dimecres a les 9. Dimecres a les 9? Dimecres a les 9. Del matí o del vespre? No, del vespre, perdó, a les 21 a les 9 del vespre. Però gent de Mollà, si no sabeu què fer el dimarts a les 2, sintonitzeu el dial de Ràdio Mollà. Dissabte a les 12, dimarts a les 14 i dimecres a les 21. No, serà perquè no heu tingut oportunitats, Vale. En realitat, els dimecres ens escoltareu per la ràdio, però també podíem connectar nosaltres d'alguna manera i veure com fem una partida BGA entre tota la població del Moianès. Oi que sí, mestre president? El dimecres a les 9 del vespre. Em pilla sopant, Hòstia, doncs no, si sopa el president vol dir que li estem preparant el sopar 10 minuts abans, perquè evidentment som els seus súbdits. Molt bé, doncs... Es pot jugar a la BGA amb les mans olioses. Sí, fem pizza de pasta. Fem pizza de pasta. Perfecte, doncs escolta, crec que... farem un interludio musical. What a life. What a life, what a night, what a beautiful, beautiful ride. Don't know where I'm in 5, but I'm young and alive. Fuck what they are saying, what a life. I am so thrilled right now, 'cause I'm popping pills right now. Don't wanna worry about a thing, but it makes me tell. Gràcies, Meli, per aquesta cançó d'una gran pel·lícula que es diu Una ronda... O sigui, ara l'he escoltat i tenia ganes de fotre una copa. De què? D'aigua, Evidentment, perquè aquí només podem beure aigua. Aquí només bevem aigua, evidentment. El que mola molt de tenir 90 minuts de programa és que la música pot durar més. Sí, jo sí. Al tanto. Sí. De fet, podríem posar la música i pirar. Sí, de fet, igual guanyaria bastant el programa. Les coses com siguin. Vale. Nens, anem a parlar del Calders
Juga 2023 aquí amb el president, l'organitzador, el director del festival i aquí els Mindunguis associats. Perfecte. I comencem parlant de la web nova. La web nova. Oh, la web nova. Quina monada de web. Que parto. Fem una ola per la web nova? Sí. Va, començo jo, Web nova, ara torni, que torni. Que està tornant, tio. Sempre tens que acaparar-ho tot. Bueno, senyors, que els que ens escolta per les zones arcianes... Hem fet la ona, No acabaran d'entendre. Arcianos. La web nova, explica'ns coses de la web nova, David. Mira, jo puc explicar-ho, però també tenim a la Meli, si té ganes d'explicar, perquè la Meli ha tingut com una gran quantitat de minuts, per no dir hores, invertides en la web. Meli, tens el micro obert? No el tens obert? Pues podem parlar nosaltres per la Meli. Meli, fes-nos signes i et anirem xerrant. Bueno, una gran web. Una web, sobretot, que la Meli s'ha currat un plugin d'eventos que ens facilitarà la vida que t'hi cagues. Tenim a la Meli? Tenim a la Meli. Buah! Hola, Meli, com Pues estàs? Meli, dali. Benvingut al programa. Gràcies. No estic acostumada, a estar de l'altra banda. Pues vinga, estrena-te. Tira una mica més cap allà, que no se't veu. Ah, jo? Sí, aquí estàs, perfecte. Tot no pot ser en aquesta vida, David. Vinga. La Meli dirà, tot va començar quan vaig veure l'antiga web. I vaig fer... Bueno, escolta, l'antiga web tenia el seu mèrit, ens va aguantar, ens va posicionar, la gent que no sabíem qui érem va poder veure que no érem res. Però aquesta web té un... Explica'ns, Meli, què pots fer a través d'aquesta web? Bueno, aquesta web que s'ha creat ara per al Calders Juga 23 té com deia el David, un d'allò d'eventos en el que tu pots inscriure. Surten totes les partides, els tornejos, els jocs de rol, etc. I tu pots triar i apuntar-te. I ja està. Aquesta és la gran supernovetat. Però és una novetat és una novetat que ens facilita la vida moltíssim, perquè l'any passat mestre Edu i mestre David tenien que anar a mà, si no recordo malament, no? Rebent correus, actualitzant uns PDFs que pujàvem, o sigui, la cosa més antidiluviana de la galàxia. No. Recordo aquella frase de l'Edu, quan arribi al vespre... Ho actualitza. Però sí, al final del dia, quan pueda, pues ja ho actualitzarà. Ara tu entres com si fos un catàleg d'allò, i dius, mira, m'interessa aquesta partida, i dius, pues m'apunto en aquesta, i t'arriba un correu de confirmació, ens arriba un correu a nosaltres, pots anul·lar-ho si vols, si no et va bé, si se't fica el nen malalt... Mira, jo avui he vist una persona que ha anul·lat una partida d'una persona i ha agafat 4 places de cop, pam. Allò que deien que no passaria, Meli, pam, està passant, tenies raó. Només podem dir, xupa-te esa, Essen. Vinga, exacte, Essen no ho tenen això, i nosaltres sí. Nosaltres ho tenim. Però Essen no té una Meli ni una Mon, o sigui que... A part que la web té un pilot d'informació funcional, té una part molt important, que és quants jocs tenim a la BGG, que està allà ficat també, que és la part important. També tenim, bueno, ja tota la entreu a la web, realment mireu-vos-la perquè tot està molt clar, molt ben explicat i tot ha quedat fantàsticament meravelloso. Sí. Diguem que és una web que hem fet a col·lació del Calders Juga, però ja és la web de però Caldaus. Té moltes altres funcions i es poden anar enriquint amb moltes més informacions i continguts. Sí, de fet, tots els capítols de la xapa, tant del YouTube com de l'Spoti, estan allà. Estan allà, sí, de fet. És un nou canal però des d'on ens podeu escoltar, bàsicament. Sí. I la part del Calders Juga està superactualitzada i és molt àgil. Des dels que no estigueu pel Moianensis i vingueu de fora, com podeu arribar-hi, a on jalar, i si algú vol fer el cap de setmana aquest, que és un pont fantàstic, fins i tot podeu trobar llocs on hostatjar-vos i viure feliços i menjar més feliços. Jo crec que hasta podem dir la URL. La URL, la Universal Relocation no sé quantos, Logistics, és www.caldaus.cat. Espera, que ho dic jo amb la meva veu avellotada. Caldaus.cat. Caldaus.cat, a tope. I a partir d'aquí navegareu com si feu sirenos i sirenes per un món de coses supermagnífiques. Sí, la veritat és que... seguiremos con l'autobombo, no? Sí, però que sí. Els mapes són xulíssims, superclars, el programa ha quedat molt maco,
la part de les inscripcions és claríssima, és molt funcional, intuïtiu. Es pot veure les partides que queden a places obertes. Sí. A la resta de festivals aquests petits, com el de Granada o el DAU, ja poden contractar la Meli per fer web. Absolutament, Sí, absolutament. I aviat hi penjarem una cosa, o sigui, quan he començat el programa li he anomenat en aquest senyor algo així com el Hitchcock del Moianès, el Tarantino a la República... Bueno. Per què? Sí, perquè... Expliqueu-me vosaltres, senyors, què hi penjarem aviat a la web també? Sí, com sempre anem firats els que ens lodifiquem i aquí estem tots lodificats. O aneu flipats. No, tots. Tu no te quites tu flipadismo d'encima. Jo no. Aquest any, com l'any passat, també hem fet una sèrie de capsuletes, uns vídeos promo, que avui hem començat al canal de YouTube. És que tenim de tot. Tenim la web, tenim el YouTube, tenim l'Spotify, tenim una infinitud d'universos on la gent Menos presupuesto, tenemos de tot. Bueno, sí, però per què no necessitem? Si vivim de l'aire. Parece que vivamos de esto. Sí, pues no. Doncs... Sembla que cobrem per fer això. Ui, t'imagines que algun dia passés? Bueno, escolta'm, que tenim uns vídeos del Calder Juga 23, del qual avui n'hem fet el primer, ha sortit el primer, i esteu amatents perquè aquest cap de setmana en sortiran 5 més. Mira, no us els perdeu. No vull fer spoilers. Però són meravellosos. Són... Almenys ens hem divertit molt. I com en la web i com en la resta de coses que es fan a Calders, Caldaus, i el Calder Juga és una feina coral d'un munt de persones que hi foten un munt d'hores i amb molt de carinyo. Aquest any sí, Aquest any... O sigui, l'Edu ha començat dient el que m'has pringa, però... No, aquest any... Sí que anys anteriors jo he tingut més la sensació de pringar molt, realment... I a més he descobert una vocació com d'actor, sí, del president. Hosti, però bestial, Quan surti el seu tros, ja entendreu de què parlo. De la Marta i el Joan ja... No, perquè aquí David Lynch és el que ha despertado esa vocació. Els registres que té, perquè és capaç de posar-se a la pell de Charles Chaplin i del Ruttenhauer, vaya, he visto cosas, no faig spoilers perquè si no plorarem. Però... Bueno, el que hagi estat mig a les xarxes o que ens segueixi, que vegi el tràiler, que allà hi ha unes pinceladas de lo que se viene que riureu, o plorareu, o no sé, o vomitareu, no sé. No, si vomiten, vomitaran d'amor. Segur que hi ha una patologia. I en aquesta línia Autobombo també aquest any hem editat una postal. Anem a canviar la Jocam. Pam, pam, pam. Que no sé per què no s'està actualitzant, la tenim aquí i ara el Joan l'està posant aquí. El Joan l'està posant. Aquí hem fet una promo, que en aquest cas és una promo joc. Sí. És una passada. Potser si veniu al Calder Juga encara en queden algun i la regalem, perquè l'estem regalant, l'estem deixant pels bars. L'altre dia... No, la quitan de las manos. A les Olimpiades vam anar a dinar i en un moment d'eufòria al postre, el David i jo i el Pau ens vam aixecar i vam començar a repartir jocs d'aquests com locos. I bueno, això és que és una passada. És una postal joc. Et pots retallar les fitxes per aquí darrere està el taulell, les regles i a jugar, i que te trenques la closca una bona estona. Una passada. Hem estat tinguent la sort i la joia de treballar sobre el proto. Ens han deixat, i a la Meli li encantava que canviéssim les regles en tiempo real. En tiempo real. Meli, no, ara el tractor empuja 2 vegades. No, Meli, ara el tractor no pot empujar. Ara... I començava a fer així l'ull. Casi m'han de tomar por saco. Però que era molt. Bueno, si per lo que sigui no aconseguiu vindre fins al Calders perquè us heu perdut per Essen o d'Ensis, també penjarem això. A on ho penjarem? A la web! De fet, ja està penjat ara mateix. Ja està penjat, sí. El que passa, si navegueu per la web, veureu que hi ha un espai dedicat al tema del joc, el descarregueu, us ho imprimiu i a jugar com a bojos. I recordeu la nostra URL, caldaus.cat. Es diu a pasturar. A pasturar. A pasturar.
Al tanto que també És que l'ha estaríem... de posar masturbar, però no, posa pasturar. Serà el Així següent. de lluny, m'ho Aviam, semblava. nosaltres estem amb el rotllo rural, no amb el Serà el mega següent. rotllo. No. A pasturar, a pasturar. Claro. No vull dir una cosa, i amb el masturbar se m'han anat del cap. Per què? Sí, bueno, doncs continuem. Continuem. Ah, sí, no, volia dir que el joc té, evidentment, la seva gràcia de maker i retalles i poses i tal. Escolta, qui el jugui, feu-vos fotos de guanyador, perdedor, guanyadora, perdedora, guanyador, perdedora, perdedora, jugadora, guanyadora i perdedor. Us les esperem. No hi ha opció empate. No hi ha més combinacions. A la xarxa, a qualsevol de les múltiples xarxes que tenim, envieu-nos les fotos, que en farem sorollet. Bueno, molt bé. I si algú l'ha trencat i ha dit hi ha un patrón, que ho digui també, no ens importa. Bueno, no cal que ho digui tampoc. Está roto, este juego está roto. No, ya no está roto. A ti te voy a romper. A ti Nens, va, orden. Molt bé. Vinga. No, anem al dia. Anem a la xitxa. Vinga, xitxa Anem bona. al dia del festival. El dia del festival. Quines novetats trobarem aquest any? Benvolguts. És una pregunta retòrica, perquè ja ho sé, jo, però és igual. Però ho fas molt bé. Sembla que no ho sàpigues. Sembla com si no ho sapigués. Sí, doncs hi ha novetats molt xules. Sí, quines? Comencem pels llocs singulars. Espai singular. Comencem pel rol. Comencem per... posem una de... Això és un spoiler? Ja ho ha dit, ja ens ha amenaçat d'una manera letal la Meli que ens faria un spoiler i spoileja. Vaja. Calders Juga és tan increïble. Hi ha tantes coses a l'Espai Plaça. Sorteig només 2 euros i un mercat. Compra't la samarreta i llocs de segona mà. Concert Albert Motillo i food trucks. Pots fer-te una paella escoltant un bon jazz. Practica jocs d'habilitats, la botifarra i també tradicionals. Programarem aplicacions, pintarem minis que són de lo més moloni. Sorteig només 2 euros i mercat. Compra't la samarreta i llocs de segona mà. Gallina de piel. Mare meva. Bueno, això forma part del problema que dèiem abans. la Marta i el Pau, que no podran estar al Calder Juga, però hauran d'anul·lar aquest viatge, perquè la gent vol conèixer a los artistes. Esperem que ho facin, però si no, mira, també farem com una espècie de zona on es poder fer unes fotos amb els fondos dels vídeos que veureu aquests dies. I la Marta, a part de ser una actorassa, la Marta... Jo de Hitler no vindré disfressat. No. Es queda allà el Hitler, ¿vale? I hem dit que no li direm Hitler, sinó Adolf. Això. Val? La Marta ens ha maquillat, ha creat els guions, ha treballat, hem ocupat casa seva per fer-ho tot, o sigui que espectacular. Moltes gràcies a la Pau i Marta, perquè ha estat espectacular. Molt bé, doncs... Parlàvem dels espais singulars. Espais singulars. Què és un espai singular? Un espai singular és un lloc que ocuparem amb molt d'amor
teòricament amb les portes obertes, per tant serà una ocupació voluntària i pactada, a on es faran... I puntual. Partida, i puntual, sí, només durant el dia 14. No us animeu, us quedeu a viure ja, Bueno, diguem que l'any passat l'activitat del Calders Juga era al centre cívic i a la plaça. Com aquest any també. I aquest any també. És on està, diguéssim, el gruix principal de l'activitat, però també tindrem la Marieta, que és una sala que ens ha deixat el mossèn, diguéssim, perquè això és del bisbat o no sé què. El mossèn. I és una sala on aquí es faran els jocs de rols ocults. Sí. Vale? Els rols ocults els hem ubicat a un espai independent perquè creiem que són un tipus de jocs que al tenir molt de diàleg i on és molt important les mirades, el que la gent... Pels neòfits, explica el que és el rol... Perquè l'altre dia ho vaig dir a un reporter del Reggio 7 que em va fer una entrevista. I rols ocult què és? Molta gent jugant a rol, així, però... A sota les taules! Sota la taula. No. És veritat. Hi ha gent que els hi diu de deducció social, perquè per no confondre, jo crec que amb els jocs de rol. Sona molt avorrit, això, deducció social. Ja. Has de parlar amb gent? Ui! Bueno, vindria a ser un tipus de joc en el que et donen un paper que és secret, que té uns objectius a la partida i una condició de victòria. Normalment et toca estar amb un equip o amb un altre i diguem que a la mecànica del joc és a través de votacions i eliminacions has d'anar afavorint la dinàmica del joc cap al teu equip i és així. Jo al periodista li vaig dir, com el joc aquell de l'home llop, i ho va sí, pillar. Sí, normalment és el que acabes dient. Coneixes l'home llop? Sí, pues ja està. No, merda, tinc que donar més explicacions. Hi ha un jugador que és un traïdor, un infiltrat o alguna cosa rara, ja està. Pot ser que sigui un el traïdor o més d'un, i bé, i aquest any jo crec que ens han animat també l'aparició d'aquest joc Blood on the Clock Tower que ha agafat com molta volada. Se n'està parlant bastant. S'està parlant bastant perquè diguem que li dona a l'home llop de tota la vida una dimensió més xula, més profunda, on els aldeanos de l'home llop que no feien res, aquí tenen una funció molt concreta, la informació limitada està molt ben distribuïda i no sé, i t'ho passes molt bé. Molt bé. I diguem, això seria un dels espais singulars. Però, espera, ja que hi som, què juguem? Passem, sí. A part del Blood on the Clock Tower, que està pràcticament ple, podríem dir ara quantes places queden del Blood on the Clock Tower, així per curiositat. Molt ràpidament, si aneu a les reserves i desplegueu el que és el numeret de reserves, evidentment, ara queden 5 places. De 12 places només queden 5 per la partida de Blood on the Clock Tower. I corre, que me lo quitan de la mano. Això ens ho dinamitza Osona Juga, vale? Més concretament l'Oriol. Després de dinar ja ha proposat... Que ens va fer una partida de demo. Exacte. Perquè nosaltres volem tastar-ho tot, som així, i va ser espectacular. Molt bé, ganaron les males. Les males ens van fer unes pues, però... No quiero mirar a nadie. No mires cap allà, no mires cap allà dintre. Vale. Orden. Després proposem el Licàntropo, que el Licàntropo és a l'home llop, però el One Night, o sigui, la versió, diguem, de 5 minuts, que es pot jugar, es poden encadenar moltes partides i va molt bé amb un format que no necessita màster. El màster pot fer-lo una aplicació. I de moment aquí no hi ha ningú apuntat, amb la qual no descartem que es faci un altre Blood on the Clock Tower, perquè segurament hi haurà més demanda. Però en tenim un altre encara. I més cap al vespre, el Two Rooms amb Naboom, un joc que poden apuntar-se fins a 20 persones i que... 20 persones? Sí, i que es juga literalment en 2 habitacions. No sé com ens ho muntarem, però haurem de fer com un biombo o alguna cosa, haurem de dividir la sala en 2 habitacions i perquè tu pots estar et tocarà estar en un equip o en un altre i tu el que no vols és acabar la partida amb el que té la bomba. Hi ha un jugador que té una bomba
i el que no vols, llavors començaran les mentides, les manipulacions, vine a la meva habitació, que aquest és segur, no vagis allà amb aquest té una pinta que és el que té la bomba, i la dinàmica és aquesta. Hores de diversió. Aquí encara queden places. Jo crec que, aviam, depèn de com vagi tot, aquesta setmana, com la gent s'enfirarà i evidentment ningú marxarà del pont, ho omplirem tot. Però que sapigueu que també... Aquí queden bastantes places, jo animo que també la gent s'apunti a aquest joc. També ho he explicat que sembla com molt allò, però després cada rol que et toca té la seva història, també la informació limitada, molt repartida i tal. Tot això ens ho dinamitza la gent d'Osona Juga, que ens estimen moltíssim. Des d'aquí els enviem 15.000 abraçades. Molt bé. Llavors, espais singulars. Espais singulars. Tenim, llavors, el que queden, per exemple, són 2 cases privades que estan allà al costat de la plaça, que ens van agradar perquè, bueno, que eren, diguéssim, tenien així un rotllo rural, antic, o tenien algun element històric que ens interessava, com era el Cal Cullàs, i sí, vam parlar i l'altre és el Cal Tender, i són cases que estan molt ben decorades per dintre i les propietaris doncs, ens cedeixen a l'espai per poder fer una partida de rol allà dins. I a la web hi teniu fotos per poder gaudir d'on us fotreu. I una mica de contingut allò històric, o que és el que és interessant d'aquestes cases. I encara tenim 2 espais més. Quins són? I aquí tenim, i després l'Ajuntament de Calders ens deixa accedir a la fàbrica, vale? La fàbrica, que és una fàbrica abandonada. Una fàbrica abandonada que ha adquirit l'Ajuntament recentment, que és un tèxtil de principis del segle XX, que té uns mòduls allà tètricos. Sí, fa una mica de... I que entres allà i estàs directament en la llamada de Cthulhu. Estàs muerto. Està Lovecraft ahí esperándote l'entrada. M'he canviat de segle i he estat un ple de tentáculos. Exacte. Tentáculos, com entres allà i ja estàs veient los tentáculos. I realment aquí ara mateix no hi ha ningú apuntat a aquesta partida de la llamada de Cthulhu del dematí, i que la fa l'Albert de Sallent, i o sigui, és que us convido que si us agrada el joc gaudireu d'una partida xulíssima en una ambientació espectacular. I per espectacular encara falta un altre espai. La presó de Calders. Ojo amb la presó de Calders. Ojo amb la presó de Calders. L'Ajuntament de Calders, al costat hi ha la garita de l'Urbano. Pues la garita de l'Urbano està situat amunt. Garita de l'Urbano. Senyor Urbano, des d'aquí una salutació formal. Sí. Amb una saleta que té unes escales que s'adentren cap a una mena de celler, cap a una mena de un dungeon, sota terra, que entres allà i ja te cagues vivo, i de repente allà hi ha una presó, hi ha una catacumba, hi ha una celda o una presó medieval. Mireu les fotos. Vull dir... És un lloc que estàs allà i estàs dintre totalment d'una mazmorra i allà hi ha proposada una partida de Dungeons and Dragons. Que només queda una plaça, David, explica'ns, tu has portat més el tema del rol que farem en els espais singulars aquests, sí, no? Mireu, aviam... Tu has parlat amb els màsters i les màsters. Estan tots enfilats que no us ho podeu ni pensar. Què tenim? Tenim que a la presó la Creu del Diable amb el Marc està... Mira. Crec que està a una... Això és Dungeons and Dragons. Crec que està full menys una, no és full, però quasi. Vale? Només queda una plaça. Aquesta és l'única partida que dura tot el dia. O sigui, diguem que la mateixa aventura, que es comenci al dematí, es continuarà per la tarda. Sí, és una aventura d'aquestes de non-stop
amb molta xitxa. El Marc té una manera de rolejar. Informació de servei. Si algú s'ha apuntat a aquesta partida, que porti una rebequita. Sí. Que això dels presons medievals no eren llocs molt càlids. Sí. Us han d'agradar les aranyes i aquestes coses, perquè trobareu habitants per allà dient-vos No coses. passa res. Vale? Però per això esteu jugant a Dungeons. En Dragons. Val? Exacte. A la fàbrica què fem? I l'agafa el del cerca, perquè hi ha llum, Sí, hi ha poca llum. però clar... Però bueno, si vols portar aquí un candelabro, una espalmeta, una també, cosa d'aquestes... sí, també. També. Suposo que nosaltres posarem espalmetes Foc perquè no, foc no feu perquè... ja els hi van dir tots els màsters que es podrien tonejar els llocs sempre i quan no hi hagi perill d'incendi, intoxicació, etc. L'espalmilla, bueno... Però aquí sí, perquè no hi ha nada, hi ha pedres, vale? No, On anem? Anem a la fàbrica, el regal Saturní, el regal Saturní partida de Tulu, que ja ho hem dit a l'Albert, animeu-vos perquè l'hem feta i mola molt. Està molt bé i fixeu-vos en la descripció que el propi màster posa a la partida perquè tampoc exigeix que hagi jugat moltes vegades a Tulu per sortir victoriós. Sí, perquè això el rol molta gent potser li fa una mica de por, no? I justament aquí hem dissenyat un parell de partides per a gent que vol provar-ho. Per iniciar-los. Mira, les partides de Calcullà són 2 partides amb un motor que es diu Ratas en las Paredes, la red social de la Marta i la rabassa morta del David. També la red social està preparada per ser light en quant a que no fa falta que sàpiga jugar a rol, està molt preparada i és aventures molt narratives, molt poc de tirar daus, i la rabassa morta, el David, un màster allà on estigui, té un canal de YouTube que es diu Les golfes de rol, i venen superpreparats perquè gaudiu a tope. I a Cal Tandé, 2 sessions de Goblins en la mina, són one shot, tanquen matí i tanquen tarda. Em sembla que una de les sessions al matí ja està plena. Em sembla que ja estan totes les places ocupades. I torneu, si aneu a la web veureu el lloc singular, que és absolutament bestial, amb un teler de fondo i la casa aquesta... Jo no sé com li treuen la pols, tio, però és espectacular, Bueno, plena de coses. La Teresa té aquesta mena de sala amb aquest taler artesanal xulíssim i ple d'ovillos de lana i de coses així. Meravellós. Immersió garantida. Per tant, sessions de rol seran èpiques com tota la resta que ve, no? Que bé. També tenim el pulmó lúdic de la festa, una mica repetim la fórmula de l'any passat, que és el centre cívic. El centre cívic el tenim dividit en 2 parts. Això. Una part hi tenim, us explicarà millor el president. President. Continuï. Sí, allà eren 8 per 2, eren 16 taules, dividides en una part que seria... el que hem dit és partides sota demanda o partides amb inscripció prèvia en la que els podeu inscriure a través de la web. Sí, en la que t'apuntaves a fer aquí les propostes són jocs de taula, no de rol, però que tenen una profunditat o una explicació millor una mica densa, en el sentit de que no són jocs que no són jocs familiars que pots agafar i jugar o tu mateix llegir-te les regles en un moment. Llavors aquí en aquesta línia tenim propostes de jugar a l'Arnova, tenim de jugar al Terraforming Mars, el SNAFU ens porta un popurri de jocs de recreació històrica. Tenim el Western Legends, aquest sandbox ambientat a l'oeste, que això ens ho presenta el Pol, amb totes les expansions. L'Òscar, també de Caldaus, ens ensenyarà Leatherfields, també un joc cooperatiu molt curiós en el que estàs en un món oníric i van passant coses i vas complint objectius, però on tothom que l'ha jugat hi ha molta mecànica sorpresa, molt legacy, no? En el sentit de coses que van passant que et criden molt l'atenció. Tenim l'Station Fall per part de l'Aró, de la Botifarra, que és un joc que li agrada molt i que pilota molt bé, i un joc també de supervivència, competitiu,
ja hem parlat altres vegades d'aquest joc. És una mena de Nemesis però con el cuchillo entre los dientes i molt caòtic però molt divertit. Aquest l'hem tastat unes quantes vegades i cada partida és com un caos diferent, però és un caos. És un caos. Muerte, destrucció, i és allò de que bé, jo sóc una persona íntegra i tinc el meu personatge i què fa l'altre movent el meu personatge? Quan canvia tota l'estratègia, tota la manera de funcionar i evidentment arriba un momentet i peta l'estació. Sí. Aquest és el joc, I els teus objectius no els pots complir perquè quien sea le ha dado por enviar a tu tío a no sé dónde. A volar, però, ostres, no podeu morir sense fer una partida de Stationfall. I en aquesta secció també tenim una subsecció, diguem-ne, per dir-ho així, que és el juga amb l'autor. Sí. Perquè alguna de les taules a veure, el Ferran no ha fallat mai des del primer cal de juga, des d'aquí li vull agrair esto, però jo volia aquest any també que fos una mica més coral el tema dels autors, intentar i a més aprofitant que estan sortint autors catalans i propers molt bons. I clar, tampoc ens podem tornar locos perquè al final és el que diem, no? El nostre festival és limitat, però... Bueno. Limitat. Tindrem que posar-hi pisos cap amunt, però... Però bueno, Déu-n'hi-do, ens visitarà el Ferran, que ens porta les seves novetats de la batalla de Versalles. Poca broma, la batalla de Versalles, Aquí el tenim. Algú ha dit que és... el Wargame. La batalla de Versalles, que està seguint una mica a l'Essen, està cosetjant molt bones crítiques i molt bones sensacions. Per tant, tot un encert treure aquest joc per 2 jugadors del tema aquest de la guerra de la moda a França. Llavors, també ens portarà el 1902 Méliès, que és de la sèrie dels 19XE, que és de Looping, doncs el joc que també treu, ara no me'n recordo, em sembla que és amb l'Eloi també, diria que també és amb l'Eloi Pujades, que sobre la famosa pel·lícula de la Lluna i de la creació d'aquestes pel·lícules tan primitives i seminales. Dos. Vale. I després ens portarà, que això no està apuntat, el trekking que treu amb el Guillem, que és l'altre autor que també ens visita, el Guillem Coll. Sí, o sigui, portarà un joc que és de tots dos. Això sí que és un mestissatge. Es diu Trekking i, home, vivint... O sigui, són un festival... Són tan lúdics que fem combos i així. Directament. Bueno, i a part un joc de caminades al Moianès, no? Sí, vull dir que, espectacular. Què més quieres? Bueno, que no és que vagi del Moianès, el joc, però que... Però pots fer trekking al Moianès. Pots fer molt trekking al Moianès. Exacte. I també un altre filler que es diu Delicats. Delicats? Què és que Delicats, perdona? Delicats és un joc que treu amb una editorial molt petita que es diu Rocket Lemon Games. Què més tenim? I el Guillem, que ens porta els seus jocs de l'any passat, el Cazamanzanas, i el joc que ha tret aquest any per Berkami, que també el vam aconseguit per GDM, que és el Nilo, que jo ja l'he pogut jugar 2 vegades. Aquest joc sí que són bastant aptes per tota la família, aquests, no? Sí, en realitat hem dit que això de les inscripcions... A veure, els autors els hem posat sota inscripció perquè també per endreçar una mica, tot i que els seus jocs que porten, en realitat tots, molts, alguns podrien estar a la biblioteca familiar com aquest Nilo. Ojo, que sí. Són 2 pàgines de regles, però el trencaclosques és interessant, I també porta un altre filler del Guillem que es diu, també de Rocket Lemon, que es diu Despistados. Els el portarà, que això tampoc està apuntat. Tot això està al mercat ja? Alguns dels que he dit no. Encara no, Són còpies finals, el que portaran no són protos, sinó es portaran còpies finals, però no, el trekking, per exemple, no es pot comprar. A Essen sí, a Essen em sembla que TCG sí que tenia alguna còpia per vendre, però encara no està a botiga. Això vol dir que al Calders Juga hi haurà
jocs en primícia Exacte. que ningú pot haver jugat. Ah, sí, això mateix. Això multiplica per 1.000... 2.000. Per 2.000 les ganes que heu de tenir de venir a jugar. Meravellós. Què més? Bueno, després ens ve el Dani, ¿vale? El Dani García. l'autor de moda, que ens porta el seu Barcelona, ¿vale? Aquest joc, Totxo Barcelona. aquest Totxo joc que Barcelona. acaba de sortir ara per Maldito Games, ¿vale? També l'he pogut jugar i 3 o 4 partides i està molt xulo, i també ens portarà, també diríem en primícia, tot i que bueno, els que estaven al Kickstarter ja l'han rebut, que és l'Arbòrea, que és un altre també euroduro, com podria ser el Barcelona I el també, podrem o jugar, euro medio duro, podríem dir, que també el podrem jugar. Aquesta, la moguda de les inscripcions amb els dissenyadors Sí. és una miqueta arribar i dir Sí. què obrim, no? Què Exacte. posem en marxa. Sí, bueno, suposo que la gent que s'ha apuntat al Barcelona pues, voldrà jugar al Barcelona, tot i que si a lo millor vol jugar a l'altre joc o algun dels altres jocs que té l'autor, pues, també Per això tenim pot provar. un munt d'hores a part del Calders by Night, que no parlarem ara d'això, i que no? No, Calders by de fet night. no sé ni si parlarem d'això, perquè no sé ni si es pot parlar d'això. Vale, i per últim, amb la subsecció aquesta que deia l'Edu de jugar amb l'autor, tenim el Toni Serra de Sant Fer. Ojo, el del Victus. Que tinc moltíssimes ganes d'abraçar-lo, perquè cada 11 de setembre ens ho passem tan bé gràcies a del ell. nostre juego fetiche, el Victus, i que li he demanat que ens porti a l'Scarface 1920, que al Daus no el tenim encara, però que també ha rebut molt bones crítiques i és un joc per viure tot el tema aquest dels gàngsters i del Chicago del 1920, la batalla de màfies i molt temàtic i molt guai. Fantàstic. Head, Pedal to the Metal, Señor de los Niños LCG, també tindrem un Battletech. El Battletech, sí. això és... Bueno, clar, Això és vintage. de tot... Vintage a tope. Clar, jo de l'altra part de la sotainscripció no ho he acabat de dir tot, però bueno, sí, el Battletech, no? Això és una sacada de algo de SNAFu. Molt Vale. bé. Que no hay quien pare a SNAFu, no hay quien pare al... Els estimem tant, o sigui, els estimem, els odiem una mica perquè ens han com mig kidnappet a l'Edu, però li deixem. I ens porten aquest classicazo de batallites de robots. Jo jugava a l'època de la meva facultat. Digues la veritat, ho vam portar perquè ho vas demanar tu, Sí, David. per favor, hòstia, i no s'hi podés jugar, a menys que es quedin per no podré jugar. Bueno, en definitiva, jo tinc un premi perquè vaig fer... De fet, l'any passat a l'Star Trek també el van portar a petició del David, no? Sí, O sigui, i el tenim allà per jugar-lo. És el que ell diga. Anem al Battletech. Al Battletech jo tinc un premi. Battletech el portava aquí una gent que es deia Diseños Orbitales, me sembla. I em sembla que qui tenia la llicència Battletech era FASA, que em sembla que tots aquests ja han desaparegut del mapa, estan allà en el cielo lúdico, i tinc un premi per arribar a la final de les partides de Battletech que van fer a no sé quin lloc de Barcelona. Va ser tan èpic i tan maco i tan... Vaig aprendre tant de Battletech i tan poc d'informàtica quan estava a la facultat. Gràcies, David, per aquesta història de superació. Gràcies per deixar-me escoltar. ¿Lo estoy dejando? No lo estoy dejando. Vull continuar jugant. Millor que la medalla d'oro de Pelusas. No, és d'oro. Ser finalista en Battletech. Bueno. La meva no és d'oro. Va, que tenim molta teca. Però també tenim un Terraforming Mars, que ho Terraforming Mars, és el meu joc, aquest. És el joc de l'Edu. És el Garcero, que ho ve. Ah, ja està, que ja ens estàs aquí. Garcero, tens alguna a dir, ara que estem mirant el xat, si no has desconnectat i te n'has anat a Essen? 3, 2... El porta tuneado, el porta amb totes les... Bueno, amb les cosetes en 3D. Vosaltres també ho teniu. Jo tinc les cosetes en 3D també i mola molt les cosetes en 3D. Pues, exacto. I el Senyor de los Anillos LCG, Living Card Games, un clàssic. El nostre gust d'arters torna a venir amb el seu joc del Senyor dels Anells LCG per qui vulgui tastar aquest col·leccionable cooperatiu, el dels primers LCGs, pensem que és el primer... No és el primer, però és
diguem que és dels més antics, de fer-te la baralla i d'entrar-te aquí amb Molt bé, l'univers. i plorarem tots perquè les places ja estan exaurides, o sigui que ja no es pot jugar, a menys que algú no pugui venir. Com diria el Poleta, OFAC. Vale? O sigui que ho sapigueu, ja podeu començar a segrestar penya perquè no pugui venir, posar punxes a les carreteres us heu estalviat pasta, perquè si t'agrada aquest joc, és un paston prepara la cartera, amigo. infumable. El cas és que Calder Juga és un festival obert a tots els públics. Això. A tots els públics. I en el mateix espai del centre cívic, fins ara hem parlat dels jocs una miqueta més sesudos, no? D'aquests per gent com nosaltres, de pelo en techo. Això, com nosaltres. Intel·ligents, joves. Joves. Però si tu ets més de fillers, de fer unes risses i no de llegir-te 200 pàgines d'un puto manual en anglès... O anar a guanyar un premi a Pelusses, primera posició, te'n vas a on? O vens amb la família, doncs vas a la part, diguem, dreta de la mateixa sala que hi tenim la ludoteca oberta. Això mateix. Que el nom ja fa la cosa. Los juegos de ahora y de siempre. Los juegos de ahora y de siempre. No, jocs ràpids, jocs divertits, jocs on... Jocs coneguts, també. O sigui, vull dir, no faltarà pues, l'Aventureros al tren, el Carcassonne, el Catan, els últims també èxits, diguéssim, el Cascadia, Acròpolis... Skullkin... Jocs per i uns 400 més. I uns 400 més. Sí. I el Joan se'ls coneix tots. Sí. Té totes les normes al cap. Però per molt que sigui una ludoteca oberta que vas a jugar-hi, ja hi haurà persones allà que et poden també ensenyar una miqueta a jugar si necessites, que et poden assessorar, que et poden portar una miqueta amb el camí de la il·luminació lúdica de jocs que no necessitis I si voleu que en aquesta ludoteca oberta hi hagi X joc, doncs també ho podeu demanar perquè podem mirar d'aconseguir-ho. Sí, ens ho podeu dir. Si us fa gràcia, doncs ens envieu un correu o un tuit o el que sigui i ens podeu suggerir algun joc. Perquè som uns dealers. També hi haurà bastant joc infantil. O sigui, no només fillers, sinó també intentarem que la part de joc per nens per sota de 8, vale? O de 6 a 8, també estigui coberta. Famílies, vingueu totes. Vale. Abans el David deia que tenim que expandir fent pisos cap amunt, però en veritat el que tenim aquest any és un pis cap a sota. Hi ha un pis cap a sota, que és la zona del centre cívic, que se'n diu, que queda una mica amagat, si aneu cap allà haureu de mirar les indicacions perquè queda com a sota el mirador, diguem-ne. Jo recordo que a la web hi ha un mapa... A la web, és que és fantàstica, aquesta web hi ha de tot. Hi ha un mapa, molt ben fet aquest mapa. Hi ha un altre Alta-riba... Que m'han arribat a dir que si l'havia fet Ian O'Toole. Pues no, l'ha fet l'Eduard Alta-riba, molt millor. És quasi el Bansky del Moianès. Això és un joc de la cerda, tio. Això és un taulell de... Com a mínim, però amb disseny. Bueno, doncs... Llavors havia de ser un joc. Què hi trobarem allà sota? Allà, sí, exacte. Què hi trobarem? Centreu-vos, què hi trobarem? Digue'ns-ho tu, David. Ens anem al casal. Jo, evidentment, per recordar-me què ens trobarem, saps què vaig a fer? Faràs servir la web? Me'n vaig a la web. No pots dir que hi ha tornejos i les demos de Warhammer? Sí, però això és massa ràpid. Provarem lo que no cabe en el otro sitio. Tornejos, fantàstics tornejos posats en fila. Sí. Tornejos de tot tipus. Ojo perquè si us agraden les cartes i els enfrontaments de cartes, aquí teniu un bon tastet. Vale? No hem ficat Màgic perquè no juguem a Màgic, de moment. No tenim res en contra del Màgic. No, de fet hem fet alguna vegada hem jugat al alguna sessió de Màgic. Sí, los politoxicòmanos lúdicos. Però us proposem un torneig de Star Wars Deck Building, vale? Que organitza Caldaus a Patxes amb el Dado Enroscado. O que sí, Domènec. I a la botiga Mazom, també. I David i Mario, que estaran liderant la moguda. I aquí, doncs, ja vam fer, no sé si recordareu, el primer Calder Juga del 2019, que vam fer un torneig de Star Realms, vale? Doncs aquí us proposem l'Star Realms vitaminado. Que, bueno, l'Star Realms, diguéssim, amb l'univers de Star Wars, amb els giros que li han fet, que estan molt bé, i és un joc que la primera partida em va deixar una mica així fred, però
però a mesura que el jugues li vas veient molt la cosa, Jo vaig fer una partida l'altre dia a les Olimpiades amb el Domènec, el Mario i el David a 2, o sigui, en parelles. perquè aquest joc, o sigui, teòricament és un contra un, però pots fer parelles i espectacular. Sí. Va fluir mala cosa. Està molt bé el tema de poder atacar al mercado, el clàssic mercado d'Star Realm, no? El tema de poder atacar al mercat i aquells beneficis que vas aconseguir. Els recursos que vas pillant. Està molt interessant. Pots compartir les naus que et defensen els planetes. Jo tinc una pregunta, senyor president, si perquè en el fantàstic dossier... No et pots apuntar a aquest torneig. No. És una mica menys crematística. La pregunta és, ja sabem quin premi? Perquè la web encara diu premi per anunciar. Bueno, això... Sorpresa. Los organizadores ens tenen que dir. Saben perquè era Mazom el que hi havia darrere, doncs el que ells decideixin. Ho que portin. Molt bé, perfecte. Estaria bé saber-ho. Sí. Què més? Bueno, Domènec, digue'ns-ho, sisplau. Ara t'he otra pregunta que tu no sepas, para joderte. Va, quina? Nens, no us piqueu. Però l'haig de pensar. Vale. Bueno, ves, poc a poc. Quin altre torneig hi ha? Aquesta la sabeu? Sí. Vale. Mindback. Molt bé. Mindback, és bicho de mente, això. No, te l'expliques tu, Preci, jo perquè... també, vale. Doncs parlàvem de Màgic, doncs Richard Garfield... Hombre, l'amic Garfield. L'amigo Garfield, como no, ahí haciendo su mini Màgic. Un joc molt ràpid, vale, de 15 minuts, en el que gestiones la típica mà de cartes amb les 5-4 paraules clave de la del màgic, no? Aquell que té una segona vida, el que solo puedes atacar, o sigui, el flying, aquí i allà, però aquí la gràcia que té aquest joc és que tens dos usos, dos mindbacks, en els que quan algú juga una carta, quan el rival juga una carta, pots gastar un mindback per jugar-la tu. Vale? O sigui, és com que li treus aquesta acció de jugar la carta. Llavors has de veure molt bé aquestes dos mindbacks que només tindràs en tota la partida quan els gastaràs. I això genera una tensió, un faroleo, que un joc que seria ràpid es converteix una mica soso, diguéssim. Sí, exacte, que és un joc ràpid que li dona com més profunditat i més salero. Molt bé. I què més? Qui organitza això? Això nosaltres, Caldaus. El Carles, el hombre que lo tiene todo. El hombre que lo tiene todo. Sí. Que és possible que el Carles estigui aquí i en otro sitio a la vez. La mitosis la domina, doncs ja li podrem demanar. I aquesta la sabràs. Quin premi té aquest torneig? No ho sé. Ja t'ho dic jo, perquè està a la web, tio, està a la web. Un regicide, no? No, Luna Capital. Ah, vale, molt bé. El guanyador podrà escollir entre Luna Capital i el Winter. I el Winter. Sí. Aconsello Winter, des d'aquí. Directament ja, pim-pam. I el segon s'endurà l'Ura Capital. Que també el podrà gaudir, com a tope de porta o coses d'aquestes. Molt bé. I el tercer? I el tercer és un joc que encara no entenc com no s'ha apuntat ningú, que és la Guerra de l'Anillo de Cartes. War of the Ring, the card game. Ja us dic que quan fem lo mejor de l'any, al final de l'any, allò que fem cada any, sí. Allò que hem fet cada any. Tots els anys que ho fem. Tots els anys, sí. El tinc molt amunt, molt amunt. Es juga en parelles, 2 contra 2. Es pot jugar també 1 contra 1, però el format és 2 contra 2. Portes portes o Pueblos Libres o portes La Sombra i molt tens, un joc que pot durar 1 hora i mitja, 2 hores, en el que ja ha implementat tota la història del seu germà gran, de la Guerra de l'Anillo de Taulell, la corrupció, la lluita dels camps de batalla... Molt més ràpid de jugar, molt més ràpid de posar taula... Sí. Està fet aquest joc no és del Nepitelo, és del Ian... els del Quartermaster, el tio del Quartermaster... Que tu segur que saps, perquè jo no. Sí, ara no em ve el nom, però és la mateixa mecànica que fa aquest home a tots els seus jocs, vale? Que per jugar una carta has de gastar una altra, i sembla una xorrada, però... Pues mira que et diré que igual el provo i tot algun dia aquest. Hola, tio. No. Molt bé. Doncs et sorprendrà, Qui organitza això?
aquí al Coque. El Xidat. El nostre Coque. El nostre Xidat. el Organitza nostre- Caltaus. Exacte. I els premis són... I els premis són... Ara t'ho diré, un Imperium Legends Ho estàs llegint? i un Regicide. Ah, No, no. és veritat. No sé llegir, no sé llegir. Fantàstic, els tornejos Molt bé. aquests. I al costat dels tornejos que hi haurà? Demos de Warhammer a tope. Warhammer Warhammer- per un tubo. Warhammer este mundo. Vinga, Warhammer este Fantasy mundillo. i Warhammer 40.000. Que la diferència és... La diferència és 40.000 i Fantasy. És que No, mola molt. davant posa Warhammer. Mola molt que tinguem els Warhammers així Ja- fent una demo. sí, sí. Ja era hora. Qui ve a fer les demos aquestes? Doncs ens venen de la vall del Llobregat, ens venen de Navàs, per una banda l'Uriel i sus sequaces, Sí. que Uriel i sus són secuaces. els que estan muntant la demo del Warhammer Fantasy. Sí. No sé què és, però cada 2 per 3 m'està preguntant un tamany de les taules, quin tamany de les taules Sí, tenim, serà- que si aquí o si al final Serà enorme. serà una cosa com molt gran. Anirem al camp de futbol a jugar. Jo tio. què sé, Un perquè... pessebre allà. Sí, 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 Exacte, sí, sí, perquè exacte, ja podem- Serà, exacte, atenció pessebristes. Qui vingui a jugar o a veure la demo, que porti molsa, que porti suro, llumetes, que porti llumetes, perquè ja veureu quina festa es munta. Hi ha caganer Warhammer? Pues mira, el podem inaugurar nosaltres. Warhammer 40.000, I el Warhammer evidentment. 40.000, el Dani, que no el conec personalment, però pues, ho porta a través del Carles, ens ha aconseguit aquesta gent El Carles Coté tot? també de I Navàs. també té Warhammer. Evidentment. Sí, té un passado Warhammero, sí, sí. I d'aquest col·lectiu, o no sé, es diu La Volta, no sé si és un col·lectiu o és un... No sé, ja ens ho dirà. I també faran taller de miniatures, aquesta gent. De pintar minis. De pintar minis, sí, Això és que jo tinc minis per pintar casa des de fa molt temps. Pues mira, Em falta estona. Te'n deixes unes quantes allà i te les emportes pintades, tio. Que fuerte. Home, hi ha gent que cobra, per pintar minis. Ja, O sigui... però això no és el tema. O vindran i ens cobraran per pintar minis. Ah, no, això que és no? un taller obert a tothom. Ens venen a ensenyar a pintar minis. Exacte, sí. Molt bé. I sí, que també tindrem aquesta vessant del hobby. Per ells és el hobby. Molt bé. I bueno, què més? Ens anem a la plaça? Ens anem a la plaça perquè aquest any la plaça també rebossarà, com diuen els hobbits. És el nostre fòrum lúdic, la plaça major és el lloc on passa tot. Rebossarà. Donde viven los sueños. Sí, exactament. El fòrum. Molt bé. Què passa a la plaça? Si veieu el gràfic aquest al t'arriba que hi ha a la web, veureu que és espectacular. I ja estàs col·locant ahí Sí, los mira, nipples. a mi és com si fes una partida no sé, veus les fletxetes aquestes? Entren les tropes per aquí, entren les tropes per allà, i te trobes el taulell de pintura, te treus els jocs habilitats de CAE, la botifarra, els escacs, binomi, la botiga de Jugàlia... Què són binomi? Aviam, perquè jo encara no... Anem ordenant. Què ens trobem a la zona de base? És un pupurri? Sí, podríamos decir. Bueno, hi ha el més important, que són els bars i la zona de restauració. Molt bé. Doncs comencem per aquí. Què ens trobarem com a bars i zona de restauració? Perquè sona a plural, però no sé si és molt singular. Tindrà un food truck com a autor de un food truck? No podem tenir dos food trucks? Sí, perquè la cançó de la Dorothy, la cançó de la Dorothy diu i food trucks en plural, eh? Sí. Ojo. I què? Bueno, què passa? Farem el que podrem, no? Però això és important de dir. Si no te gusta, vete a Essen. Ve una creperia. Si no te gusta, comete la pizza de espaguetis. Ja, però és important tant això com el tema d'aparcar. Calders no és gran, o sigui, no us trobareu... Hi haurà indicacions. Hi haurà indicacions, tot estarà molt a lloc. Molt. Però és petitó, per tant, si veniu... Veniu en temps. Allà tindrem una creperia i un bar, una barra que portaran les noies. Sí, qui porta la barra? Un col·lectiu. Un col·lectiu. Els col·lectius molen. Els col·lectius sempre... Trobada de joves de la Catalunya Central. Hosti, espectacular, pinta molt bé. Però jo això vaig buscar per internet i no són de Vox. Con lo cual, para mí, ja és suficient. Ens tranquil·litzes. Molt mogolló. No ho havia ni pensat. Amb el nom aquest ja teníem pinta que no ho eren. Ja vam dir que aquestes 3 lletres no es dirien a la ràdio, però se han dit.
Escolta'm, però porten paper o només begudes? Porten begudes, porten cafè, també que important, perquè important, després el de cafè. dinar, i algun entrepà, ens farien entrepans. També. Farien entrepans. Bueno, sí. doncs ho tenim. Si no tenim la creperia, vale? Dolça i tenim salada. la matista fins a les 2 està la botiga de l'hostal oberta, que també allà Molt bé, allà teniu absolutament de tot. Allà hi ha de tot. Us podeu I aprovisionar. si no, hi ha també el racó del Pou, que... Si que sou allò de fotre's un plat de mongetes amb botifarra, Les teniu. entre joc i joc, Amb all i oli. podeu anar al racó del aneu cap Pou. al Espectacular. restaurant. No sé si seria millor trucar abans, perquè allà hi ha bastanta Hi ha un gent, overbooking important sempre. però bueno, que són... Però si no, quedeu-vos amb nosaltres a la plaça, perquè hi haurà una novetat aquest any. Ojo, aquest any tenim musiqueta. Hi ha musiqueta. Amigos. Hi ha vermut musiquero. Sí, sí, Hi ha sí, una banda sí. de jazz. Sí, jazz, és una banda de jazz, jazz. Sí. Pues Sí, uns xavals del conservatori que estan amb el seu grau professional, alguns acabant, alguns ja l'han acabat, i tenen su grupillo, van fent bolos, i els vaig sentir a Navarcles un dia i dic, bueno, ens els emportem cap aquí. pa casa. Pues venga, tu. Quart de blues es diu. Quart de blues. Allà a l'hora del migdia, a l'hora tonta, després de la rifa, vale? Aquest any hi ha una rifa, bueno, cada any hi ha una rifa, això sí que és una tradició que el daus des de fa molt temps, però aquest any no hi ha una rifa, hi ha Dos rifes! Venga, va, bájate los pantalones! Madre mía, I fem- morimos de éxito. I fem una rifa al Sí, migdia. això sí que puc dir ja que rifarem. Vale? Bosc! No? Sí, i tant que sí! Vale. Ja passarem de les 400 persones l'any passat a 800 Mira que persones. això és una cosa que no està ni a la web. No! Primícia! Informació de Sí. pip. La Il·lustra'ns. Vale, a la 1:30 pararem de jugar, vale? Esperem que Tot i serem anar als Meeples. Esperem que la majoria hagi han acabat les seves partides entre 1:30 i 2, vale? I sortejarem al matí un Hit Pedal to the Metal. Uola! Uah, pedal to the metal. El joc de carreres de curses, de cotxes. del año, bueno, del año pasado, però bueno. No, però escolta, Déu-n'hi-do. espectacular amb els seus tapetes i tal, perquè el vulguis se'ls pillarà per on pugui. Sí, un joc que està molt bé, un poquito recortaico, perquè és per 8, però i només venen per 6, però bueno. Claro, us compreu l'expansió i ja sortirà pum, l'expansió, però bueno, un bon joc de carreres. I per la tarda, doncs, una cajita de Maldito Games. Una cajita sorpresa. La fantàstica caja de Maldito Games. Una caixa de sorpresa perquè la gent que li toqui la obri i ens riguem de les merdes que li han tocat. Sí. Nosaltres ens fotem amb uns jardins importants, però volem que l'obrin en públic. 2 anys després, no, jo espero que quan digui guanyador és tal, se empieza a oír un que lo abra, que lo obri. Que ho obri. Vale? Estamos con pinchados. Que se lo ponga. Perfecte. La veritat és que també hem fet dos sortejos perquè hi havia problemes de la gent que és que jo al migdia marxo, el no sé què, doncs pilla't el de la tarda, o pilla't el de la tarda. Tenim gent que pensa molt fort, com diria l'Edu, amb totes les coses que l'any passat van sortir com regulinxis, no? I aquest any sortiran molt millor linxis. Però seran... Va ser espectacular. Jo t'ho dic que ens trauran amb ombros allà. La idea serà. Seguim explorant una mica. Què trobarem aquí en aquesta secció? Molt bé, mira, jo que com està a la web, ens el podem mirar, que és el que estem fent ara, i li podem donar la volta. Si entreu... En el sentit de les agulles del rellotge. Comencem per on? Quina hora comencem? Pel coll de binomi. Comencem pel coll de binomi. Comencem pel taller de pintura de minis, que estarà aquí dalt. Té pinta que sí. És el lloc on creiem que estarà. Vaya una mica, però bueno, sí. Però bueno, després tenim el tenderete de Binomi. Binomi és un equip que es dedica a fer tecnopedagogia, treballen amb temes d'Steam, treballen amb temes d'Arduinos i tal, i venen a fer-nos unes propostes lúdiques on la gent podrà construir-se coses. Hem de veure si se les porten per construir aquí, si fan propostes perquè la gent des de casa les construeixi, etc. Són dinàmiques familiars en tecnologia lúdica i pot ser una cosa molt xula. Botiga, Jugalia repeteix, no? Sí, repeteix i venen amb molta canya, moltes ganes. L'any passat va estar molt guai, però vam poder pagar una mica d'accés de botigues i aquest any tenim 2. vam
Sí, no, una, de fet. Bueno, tenim el tutorial. peu de no, joc. però en peu de... Bueno, no ho sé, perquè en peu de joc tindrà demos, em sembla, només. Vale. Demos del seu joc. Bueno, és La igual. botiga es forrarà. Hi ha una botiga, porteu pasta, això sí, Exacte. informació de servei, Al no hi ha tanto. caixer automàtic. Ahí està. Igual poden pagar en targeta, però no ho sé. Bitllets. Sí, Pam, suposo pam, que pam. la botiga sí, suposo que sí, que ells tenen datàfon, però bueno, estaria bé que per si de cas portéssiu Sí, metàl·lic. i al tanto, pasta també en metàl·lic pels jocs de segona mà, perquè tenim Sí. botiga de segona mà, Ojo! que això serà Això. tot allò que teniu a l'armari que Això està és ple molt de important. pols, Gloomhavens, Allà al mig, etc. allà al mig tenim el nostre xiringo d'informació, que aquest any l'hem ficat al mig per controlar-vos a tots una miqueta, i allà hi haurà el mercat de... Bueno, a part d'informar-vos i dir-vos bon dia, Ese éxito que vigilaste de no Sí. romperlo para poderlo sacar por 5 pavos. Doncs Sí. allà podreu portar els vostres jocs i vendre'ls. I allà és important perquè és a punt d'informació, allò que es perd un nen, que se'n va fer trekking o qualsevol cosa, tot això estarà aquí. Que se'n va ese. I Sí. que vingui a jugar al rol i arribo 5 minuts tard, vine aquí que et direm on està la fàbrica perquè no està a prop. Aquí tindrem la botiga de jocs de segona mà, vale? Llavors, farem una crida perquè tothom que vulgui vendre els seus jocs de segona mà ens enviï una llista de lo que vol vendre i a quin preu, vale? Sí, que ja vinguin amb aquesta llista ja feta, vale? Perquè això ho vam aprendre l'altre dia de la botiga de Matent i crec que és un bon sistema. I llavors doncs, posarem el preu de cada joc i la compraventa s'ha de produir entre... O sigui, l'acord... O sigui, la compraventa s'ha de produir entre el propietari... O sigui, nosaltres no agafarem diners. Vale? No volem tocar pèmpins, nosaltres. No. El que farem és això. I si volen fer Bizum, pues que li faci Bizum, li facilitarem el contacte del venedor, que potser està jugant a no sé què. Nosaltres aquí fem de Tinder, només. Exacte. A mi han fet un match. Fem el match i fem la custòdia dels jocs. Fantàstic, meravellós. I ja està. Però bueno, que animem a que hi hagi aquesta activitat en el que, bueno, que surtin els jocs... Que els jocs estan a l'armari o a la valla, Exacte. ploren. Jo no tinc jocs per vendre. Estan tristos. Tu no poc. Que sí... No, tu no. Tu no decides. Doncs porteu-los perquè la gent en té moltes ganes. Seguim, que ens estem cansant. Va, espais menuts, el Caliu. Molt bé, doncs... Família. Moltes gràcies al Caliu, a aquesta associació d'aquí de Mollat, que fa material de psicomotricitat per nadons i nens petits i també lúdic, vale? I que jo tenia moltes ganes de que hi hagués un espai d'aquests perquè al final el públic familiar, clar, o sigui, el joc de taula pues, és a partir de certa edat, llavors ja els que eren més petits es queden com una mica penjats i llavors doncs... I els penjarem al Caliu, serà fantàstic. Estem molt contents de que vinguin i que ells puguin també fer la seva publicitat dels seus serveis. CAE té un xiringo. Jocs d'habilitat. L'anònima jocs d'habilitat. Bueno, els jocs són del CAE perquè els hem llogat, però els lloguem nosaltres, o sigui, no ve ningú del CAE. Vale. Aquí és l'anònima. Sí, l'anònima sí que venen, només al dematí, vale? O sigui que si voleu tastar jocs tradicionals i d'habilitat amb uns experts en la matèria, vale? Com són l'anònima de Berga. Mítics. Ens porten un tastet molt xulo de lo que ells porten, van a totes les fires, vull dir que si heu anat al Dau, al Pirineu, estan a tot arreu, i l'Òscar no pot venir, però bueno, porta els seus umpalumpas, que tenen padawans que estan a tope d'instruïdors. I a sobre ens deixen alguns jocs per la tarda, vull dir que els haurem de seguir nosaltres dinamitzant.
I també tenim una part que és important per nosaltres, que són les entitats que també participen en la fira, que estan aquí a la plaça també. Jo sempre Perquè també... aquí juguem de tot, aquí se juga de tot. No, aquí és que inclús no, Parchís com a gran ànima lúdica que ha aguantat imperis. Pues tenim un xiringo del Parchís, sí senyor. Xiringo de Parchís. Exacte. Podrem escoltar clac, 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 clac de daus tot el dia, serà espectacular. Hi ha gent que jugarà al joc de cartes per excel·lència tota la vida, que és... Botifarra! Botifarra per un tubo! El joc català. Estem molt contents de que hi hagin tantes persones que tinguin ganes de participar, perquè tenim... La botifarra que ho porta el Caliu també, no? Bueno, Sí, el casal de gent gran del Caliu. Casal de gent gran del Caliu, que bueno, hi ha un grup de botifarra que són 4, que juguen cada setmana. Però són superactius. Pues estàs vindran a jugar amb nosaltres. No, però si vol... O sigui, jo faig una crida també a que si es volen formar més parelles, ells estan oberts a poder fer hasta un minicampionat o el que surti. Allà improvisarem. Molt bé. Escacs i Go, com sempre, una constant. Escacs, poca broma. Escacs i Go. Qui porta això? Això és un wargame. El club d'escacs d'Artés doncs pugen i fan una mica d'exhibició de... Avui els que juguen a escacs aquí baix a la Vicaria a Moià els he donat una postal cada un i han ficat cara d'estar interessats. Molt bé, tindrem una overdosis. Sí, fem de tot aquí, senyors. Molt bé. Pues sí. Tindrem uns escacs gegants perquè també la canalla i això es pugui entretindre allà a fer sus jaques i pugen 2 persones d'Artés per fer partides, diguéssim, allà una mica random. Jo li vaig proposar si volia fer alguna cosa així especial o algú de puzzles o alguna cosa, però de moment encara no s'ha acabat de lligar. Molt bé, escolta. També tindrem un Go per allà, el joc també... El joc fetitxe del Toni. El joc fetitxe del Toni, que és un altre joc que molta gent no coneix, però convido a que us passeu perquè té una profunditat similar al dels escacs. Vull dir, és un joc que mires al taulell i dius, què hago? Molt fàcil d'aprendre a jugar, molt difícil de jugar-lo. Però bueno, escolta, què més tenim? La idea era que portéssim uns quants amics youtubers que vindran i al tanto que estaran fent cosetes por ahí. No se sentaran a la taula, era una de les intencions d'aquest any, poder ho fem l'any que ve, però sí que estaran documentant-ho tot. El que sí que hi haurà serà un especial de la xapa. I des d'allà emetrem. Com ens ho muntarem? Ni puta idea. Pues no sé, possiblement segrestem a les nostres amigues de realització que estaran donant-li tralla durant tot el dia. O si no, ja veurem què fem. Però la intenció és Serà un especial La casa de Doña Bernarda Alba. Controlado y dominado por ellas. Lectura de La casa de Bernarda Alba. Serà que... 3 hores de xapa Bernardín. Que serà espectacular. Ja, sí, bueno, no sabrem què farem aleshores. Veniu con el velo allí y el rosario. President, per favor. I... Com cada any hi ha el dinar de germanor, ojo, que ens anaven a insultar. I el dinar de germanor, de la paella, que tindrem amb tots els col·laboradors, socis... Arroz de verdures, perquè, ojo amb dir paella... És vegana, és arroz de verduretes. Els valencians... Perdona, és arroz con verdura, vegano... Però està boníssim. I respectuós amb tot el tipus de col·lectiu. Sí, sobretot perquè no tinguem problemes a l'hora de jalar, o sigui que espectacular. Per tot el xapins, i el que faci falta. I hi ha una cosa secreta que no es pot dir, oi? No es pot dir que farem Caldaus by Night? No. No es pot dir que a partir de les 10 poder... Què has dit que què? No. Que el by què? Això ara has de dir una cosa, quan he anat... Per anar als espais singulars puc parlar arreu. Tens 3 minuts. Per anar als espais singulars... Tens 2 minuts. Dels privats, de Cal Tender i de la Teresa i això, i Cal Cullàs, els dos, no sé com, però han sapigut
que hi havia Caldaus Night. És que... I la primera pregunta és que he mirat que això veig que s'allarga per la nit, Pues perdona, però això no està a la web. però clar, aquí també estareu per la nit? I és com, no. O sigui, la seva preocupació era que hi hagués penya en su casa. No. És que, mira, el Regió 7, el Nació Digital... Pobra dona, estava espantada, que estaríem fins a les 4 del matí allà... No, a veure, molt ràpidament i sense que ho sàpiga ningú, de 10 a 3 del matí poder obrim, poder no segur, i els friquis més friquis ens posarem a jugar el que ens doni la gana. Sí, si hi ha espíritu de quedar-se. Si no es queda ningú, pues ala, a clapar, perquè estarem patadíssims. I no passa res. Però l'any passat ja va haver-hi gent que estava com a la porta dient, i què, ens quedem? I vam dir, hòstia, en aquests no es podem patejar. Bueno. I jo crec que el mestre Botifarra algú va dir que tenia ganes, o sigui, jo crec que hi haurà alguns... Però així, sense drogues ni res. Bueno, tot... Molt bé, doncs hem aconseguit cremar 90 minuts, no, 85 minuts, i ha passat I no hem dit res. Ha passat com si no res. Tot el guió que jo portava escrit de a què hem jugat, al top de la BGG... Truca al Ramon i digue-li que necessitem 3 hores. 3 hores. Necessitem 3 hores. La propera la tindrem que fer de 3 hores. Queda un minut. Què diem en un minut? Diem que estem molt contents de fer una altra temporada a la Xapa Lúdica. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres. Hosti, que hipòcrita que està sonant tot això, que falso. Però bueno, és igual. A mi em sembla que ens ho passarem bé, com sempre. No, yo creo que ho estás dient sincerament, pero te voy a poner estas palabras en junio. a ver si es igual. Si te las menges with potatoes, no, bàsicament. Cuando estemos ya al borde. Doncs, molt bé, escolteu, ja comença a sonar la música. Xapines, moltes gràcies per escoltar-nos. Esperem veure-us a totes, tots i totis al Caldell Juga 2023 i el que no, ja sabeu, excomunió. Senyors... A fotre's, d'esperes. Com no tenim guió no podem tirar avui, per tant, adeu. Viva la República! The banjo man aboard a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board a man of war. I wish I played the mandolin on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. I wish I played the mandolin on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board a man of war. I wish I was the fiddler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. I wish I was the fiddler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board a man of war. I wish I played the double bass on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. I wish I played the double bass on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board a man of war. I wish I was a whistler